No s'havien vist mai tants turistes a Tarragona com aquest estiu. Entre el 16 de juny i el 15 de setembre, els 3 mesos de la temporada forta, han arribat a la ciutat 200.000 visitants. Ras i curt s'han esmicolat totes les dades registrades fins ara, tant del 2021 com dels anys prepandèmics. L'increment respecte a l'estiu passat ha estat del fins al 25%, fent palès que el sotrac de la Covid ja s'ha superat del tot. Pel que fa a les pernoctacions, s'ha fregat el milió. Fins ara, la millor dada era del 2017, amb poc més de 700.000. L'ocupació ha estat del 80%, amb pics a l'agost i als caps de setmana rondant el 100%. Unes dades de rècord que no tenen en compte els dies forts de Santa Tecla, que aquest 2022 ha estat excepcional. Tampoc es contemplen els visitants allotjats en pisos turístics ni els creueristes, dos sectors en augment i que dispararien encara més la xifra de visitants. Des del consistori s'assegura que encara hi ha capacitat de creixement, però caldrà estar atents per no morir d'èxit. La càrrega no és excessiva. De totes maneres, quan acabi l'any, farem l'avaluació de com ha anat. Jo crec que cal assenyalar com algú... Jo, com que els aspectes crítics ja estan assenyalats, ja els coneix tothom, assenyalaré alguns de positius, no? Un de positius és que una part molt important d'aquests creueristes arriben fora de temporada alta. Per tant, ajuden també a desestacionalitzar la temporada. 6 de cada 10 turistes s'han allotjat aquest estiu als càmpings de la ciutat. Aquesta és una modalitat que s'ha posat de moda amb la pandèmia i que s'ha consolidat. És atractiva tant per als visitants nacionals com internacionals. Enguany, la gent vinguda de fora de l'estat ha assolit el 43%, una xifra també inèdita. Els holandesos, els francesos i els alemanys han estat els més habituals. És molt positiu veure que realment el mercat holandès ve a Tarragona, creu en la ciutat de Tarragona, i si ho comparem amb el sector dels hotels, el mercat holandès és principalment holandès, és principalment de càmpings. Això fa que nosaltres, de cara a l'any vinent, evidentment, estratègicament, ens hem d'alinear amb el nostre perfil de visitant a la ciutat i anar a captar-los. On hi ha marge de creixement és en l'oferta hotelera. 4 de cada 10 turistes han dormit en hotels tarragonins. La ciutat té només 2.300 places, una quantitat que l'Ajuntament vol que s'incrementi amb la creació d'hotels previstos en el nou POM.